A nivell personal és un orgull que els socis tornin a confiar en nosaltres. És veritat que érem l'única candidatura que ens presentàvem, però el fet de recollir quasi 60 avals de la nostra candidatura ens ha donat l'energia que realment necessitam per encarar aquests 4 anys amb optimisme i amb esperances de treure això endavant i de fer el Formentera molt millor del que és ara. Estem molt contents de la renovació que ha tingut la Junta Directiva, perquè la renovàvem en el 50%. 8 de les persones que continuam de l'anterior Junta Directiva, i hi ha 7 noves incorporacions, 2 d'elles en càrrecs clau, com són el tresorer, en Jordi Roig, i el secretari, que és en Daniel de la Duenya. A ells s'hi afegeixen en Xavier Guasch, en Pilar de Viu, Paco Pérez, en Germán Pérez i en José Luis Medall. Tots ells són noves aportacions que estic segur que ajudaran a fer el Formentera molt millor. Els objectius esportius són continuar tenint 3 equips sèniors molt potents. El primer equip competitiu, que porti gent en el camp, el B, que serveixi per treballar amb la gent de la casa i preparar-la en aquells que així en siguin aquells que estiguin a disposició del míster per pujar en el primer equip, i també un equip juvenil per intentar tornar a guanyar la Lliga d'IBC Formentera i optar en el tercer ascens a categoria nacional. En el futbol base, les novetats més importants són la creació del director de metodologia, que és una nova figura en el club, que serà en Marc Marí, que al final la metodologia és el pla d'estudis de la nostra escola de futbol. Amb això ajudarem a tenir més entrenadors de la casa amb títol, i en Marc serà l'encarregat d'aplicar aquesta metodologia del club que volem. A nivell social, volem que la nostra massa social creixi, però també volem que estigui cohesionada. Per això no pararem de fer actes lúdico-socials en els dies de partit, els caps de setmana. Potenciarem que hi hagi cada vegada més socis, que hi hagi més participació dels socis en el club, i a nivell administratiu i econòmic posar-hi rigor, afegir més persones a l'estructura professional del club, perquè al final és una maquinària que ha de funcionar cada dia durant 365 dies de l'any, i això requereix que hi hagi bons professionals darrere. El 15è equip del Formentera serà muntar un bon equip de professionals a la part administrativa del club.